Els espais naturals gestionats per la Generalitat durant el 2020 han rebut una quarta part menys de visitants per les limitacions de la Covid-19, mentre el 2019 442.717 persones visitaven el Parc Natural del Delta de l'Ebre, el 2020 ho feien 265.053, és a dir, un 40,14% menys de visites. Totes les escoles que venien a l'abril, maig i juny, no? I que el turisme escolar era molt, molt, molt important al Delta, tot això va suprimir tot pràcticament. No? I llavors només van quedar aquests mesos. Però sí que vam veure que precisament tota la gent, a partir de la necessitat de la pandèmia, de sortir, d'estar a l'aire lliure, d'estar en contacte amb els espais naturals, vam rebre una avalanxa de visitants molt important a l'estiu que ens va saturar i ens va sobrepassar en funció de les possibilitats que nosaltres tenim com a territori. Juan creu que de cara al 2021 el número de visitants es veurà en increment, inclús amb problemes de sobrefreqüentació en determinats moments i punts. Estem davant de Setmana Santa, on tenim pràcticament el 100% d'ocupació, i les previsions, si no hi ha canvis des del punt de vista de les normatives que posen a l'estiu, és això, vull dir, els espais naturals com el Delta són espais on hi haurà molta afluència de gent perquè precisament està canviant el tipus de turisme i la gent ara està buscant aquests espais on l'aire lliure, espais oberts. En aquest sentit, el Departament de Territori i Sostenibilitat està treballant per preveure i gestionar aquestes situacions, per poder seguir gaudint dels parcs i vetllar per la conservació de l'espai.